Me dic Patricia Font Marbán, som del grup parlamentari Més per Menorca, que forma part del Mixt, i som portaveu de la Comissió d'Educació, d'Afers Socials i de Turisme i Treball. Per la formació professional, som bibliotecària de professió. Una gran responsabilitat. La tramitació de la llei de fosses. M'agrada molt mirar sèries i pel·lis i llegir. Doncs la zona de Montgofre, a Menorca, la trobo preciosa. El somni menorquinista, Daniel Martí. Diuen que se sipien fesols. Vos diré un grup, Pixies. Triaré una sèrie, si no vos sap greu. Dues, Fràgil i Fringe. A sobre en diuen els altres, no? M'agradaria pensar que som sincera, que som justa i que som bona persona. Si és inconfessable. La procrastinació. A una bugaderia industrial amb 15 anys. Una excursió en cotxe que vam acabar posant perdre i vam posar una tenda de campanya allà vam poder i ens vam trobar que estàvem al mig d'un poble, a un parc infantil. Doncs segurament que no es frustrés tant. La bondat, que sigui bona gent. Diré que... No, diré cor.